des de la bicicleta de Montbui esdevé un homenatge al menor atropellat al pont. Suport a l'igualadí Joan Mangas abans de declarar a Madrid per un tuit sobre el manter mort a Lavapiés. Vilanova dona feina a 10 persones en situació d'atur a través dels plans d'ocupació de la Diputació. La Llacuna estrena les excavacions al castell de Viladamàger durant la plec que s'hi fa cada any. Una setmana després de l'atropellament mortal d'un nen de 14 anys al pont de Montbui mentre anava en bicicleta, el municipi ha celebrat la seva festa de la bici. L'acte, que ha arribat a la 23a edició, feia setmanes que estava programat i s'ha convertit en un homenatge al menor atropellat. La marxa ha sortit de Montmercat i després d'una hora de recorregut per diferents carrers ha tornat a arribar a Montmercat, on companys de classe i amics del nen mort han llegit un manifest en el seu record i demanant respecte pels ciclistes. Nosotras y nosotros, miembros de la sociedad civil de Montbui, prometemos en defensa del interés general y del civismo, manifestamos. El deporte es vida, el ciclismo es vida. La fiesta de la bicicleta este año es más triste porque no estamos todos. Nos faltas tú a pedir. Te recordamos, pedir. Siendo como somos gente de paz, pedimos el respeto para todos aquellos que salimos en bicicleta a disfrutar de este deporte. Desde Montbui pedimos a las fuerzas de seguridad y las instituciones que nos gobiernan que nos ayudes a concienciar a toda la población. Es obligatorio respetar siempre metro y medio de distancia en los adelantamientos a ciclistas. Es un metro y medio el que está en juego en una vida, lo más valioso que tenemos. No se lo puede tener consecuencias trágicas. Debemos evitar que sigan pasando hechos así de forma tan habitual. Respetémonos, conductores y ciclistas, ciclistas y conductores. Es un tema tan básico como aprender a respetar y a convivir, a ser tolerantes y sobre todo a ser buenas personas. Desde aquí nos unimos al dolor por la pérdida de Adri. Mostramos nuestro apoyo y la solidaridad de su familia. Montbui es un municipio abierto, tolerante, visor de culturas y fruto de la diversidad. Pero solo podemos ser mejores si conseguimos que nuestros vecinos y vecinas, desde el respeto al prójimo, trabajen por construir una sociedad mejor. Despedémonos. Va por ti, Adrián. Buen camino, amigo. Pel que fa al procés judicial obert contra el conductor que va atropellar el nen i es va donar la fuga després de la seva entrega divendres de la setmana passada, va passar a disposició judicial i diumenge el jutjat d'Igualada en va decretar la seva llibertat amb càrrecs a l'espera del judici. Durant el cap de setmana, diverses persones han deixat flors blanques al punt on va ser atropellat el nen i aquest dilluns 28 de maig a la tarda s'ha fet un acte religiós en el seu record a la mesquita d'Igualada. L'igualadí Joan Mangas ha estat citat a declarar al jutjat d'instrucció número 12 de Madrid per un presumpte delicte d'injúries i calumnies arrel d'un tuit que va fer el mes de març quan hi va haver la mort d'un manter després d'una càrrega policial al barri de Lavapiés. Mangas va assegurar que el manter l'havien matat a pals. Tres col·lectius de policies, l'Associació de Policia Municipal Unificada, el Col·lectiu Professional de la Policia Municipal i el Sindicat Col·lectiu Professional de la Policia Municipal van denunciar la publicació perquè entenen que se'ls acusava de la mort del manter i asseguren que això és mentida. Joan Mangas ha declarat aquest dilluns a Madrid, però a la vigília s'ha fet una concentració de suport a la plaça de l'Ajuntament d'Igualada. Diverses persones han intervingut a l'acte donant suport a l'igualadí i ell mateix també hi ha intervingut. Tot plegat em resulta tan surrealista i injust que a hores d'ara encara em costa ser conscient de la situació. Suposo que quan demà sigui a 500 quilòmetres de casa, declarant davant una jutgessa a qui em sembla que no li caigui gaire bé, ja en seré més conscient. El meu cas no és pas únic, ni diferent. La repressió que està exercint la maquinària del 155 fa mesos que carrega contra la nostra societat a qui intenta aturar per totes bandes. Els casos de censura són ja incomptables, alguns més sonats que d'altres, però malauradament ja són el pa de cada dia. Voldria fer-vos la llista de represaliats i de gent a qui la repressió ha atacat frontalment, però crec que és una llista que, per desgràcia, ja hem escoltat masses vegades. Hem de ser tots molt conscients que ara mateix només ens tenim a nosaltres, al poble, perquè fins que no siguem una república, la normalitat democràtica no tornarà. Sí, parlo de democràcia, perquè la censura i la repressió que estem patint són exemples claríssims de l'excepcionalitat política que vivim.
o la democràcia fa temps que s'hi troba absent, si és que en algun moment hi va arribar bé. Sobre Twitter i el tuit en qüestió, personalment mai m'hagués imaginat que una piulada podria arribar a tenir aquestes conseqüències. Fa molts anys que em moc per xarxes i n'he vist de tot colors. He llegit comentaris denigrants cap als catalans, als independentistes o col·lectius minoritaris, però les seves conseqüències són pràcticament sempre les mateixes. Impunitat. Jo utilitzo Twitter com a mitjà per publicar opinions i fer difusió de notícies que considero interessants i rellevants, mai com a via ofensiva, i tots aquells que em coneixen més personalment saben que no ho he fet ni ho faré mai. Per tant, tot això de la querella és un greu atac a la meva llibertat d'expressió. Avui he sigut jo, però demà pot ser qualsevol altre d'aquesta plaça. De fet, com ja deia abans, el meu cas no és únic. Som molts, i concretament en aquesta querella som 6. Molts ànims també per tots ells. L'Igualadí és molt actiu a Twitter i té més de 56.000 seguidors en aquesta xarxa social. Al saber que l'havien denunciat, va engegar una campanya de micromecenatge per pagar-se la defensa i ha aconseguit reunir gairebé 4.000 euros. També va demanar declarar distància per evitar desplaçar-se a Madrid, però no se li va concedir aquesta opció. L'Ajuntament de Vilanova del Camí ha contractat 10 persones que es trobaven a l'atur amb un contracte de mig any per tasques de serveis a les persones, suport administratiu, manteniment d'edificis municipals i escoles i millora de l'espai públic i jardineria. Els contractes s'han fet a través dels plans d'ocupació que subvenciona la Diputació de Barcelona. L'aplec del castell de Sant Pere de Viladamàger de la Llacuna ha servit per inaugurar oficialment les excavacions que s'han fet al recinte. Tot i que els treballs van acabar l'estiu passat, coincidint amb l'aplec, s'ha ofert una visita. El conjunt arquitectònic del castell està documentat per primera vegada a l'any 987 i es va abandonar a la segona meitat del segle XV. Es conserven les restes de la torre, l'ermita, part de la muralla i una portalada d'accés. Durant l'aplec també hi ha hagut missa a la parròquia de la Llacuna i a l'ermita del castell, vermut popular, ballada de sardanes i arrossada.